A l'estiu em vaig proposar treballar d'alguna cosa relacionada amb el món de l'audiovisual i vaig acabar ideant un programa de ràdio que vaig llançar així a les ràdios locals de la meva zona, però com cap de les condicions que oferíem doncs em plenaven completament, vaig acabar fent el meu propi programa de podcast des de ma casa. Avui te conté com. Com esteu? Com estem? Feia molt de temps, realment feia molt de temps que no ens plantàvem així davant de la càmera en la meva habitació, no sé ni quan, la veritat, però és algo que tirava en falta perquè feia molt de temps que no m'aveia realment sentar-me, plantar tot el set, pensar una idea i voler mostrar-vos-la, no? Voler contar-vos-la, i justament avui vaig a contar-vos algo que fa molt de temps que volia dir-vos, no? I és que este estiu vaig fer un programa de podcast, com heu escoltat, i mentre l'estava fent hi havia gent que m'escrivia preguntant-me com ho feia, com ho havia muntat des de ma casa, com estava produint-lo, no? I jolín, me semblava molt guai, ara que el món del podcast està tan en auge, no? En plan, tot el món li està veient fent un podcast, li està veient fer un podcast amb els seus col·legues, conversacionals, bueno, el tema que siga, no? I dic, bueno, vaig a contar com ho vaig fer jo des de ma casa, com va anar, les sensacions i tot això, no? Però vaig a començar contant-vos com va néixer des de l'inici. Molt bones, què tal? Benvingudes i benvinguts a aquest primer programa on la intenció és conèixer conjuntament una nova música per a les vostres oïdes en el temps que li deixen actuar a un telonero en un concert, 45 minuts, perquè recordeu, nosaltres obrim portes. Com ja us he mencionat, doncs a l'estiu em vaig proposar treballar d'alguna cosa relacionada amb el món de l'audiovisual perquè jo estic estudiant comunicació de l'audiovisual així a la Universitat Jaume I, vaig acabar segon de carrera i bueno, pues tornava ja, tinc per suposar certa experiència que vaig fent coses per així, per allà. Però vaig dir, ostres, m'aveia fer algo seriós, no?, en un mitjà local i pues treballar, no?, que suposa treball, que no sigui una col·laboració o tal, sinó que suposa, no sé, algun treball, no? I ja l'estiu passat, en Radio Altea, vaig fer un programa així perquè em va venir parlant de xarxes, que deia xarxes per a ociosos, i bueno, pues, feia un programa setmanal on duia referents de xarxes en valencià i anava explicant les xarxes, no?, per a la gent. I aquest estiu m'aveia fer algo en continuïtat, algo pràcticament diari, no?, i vaig pensar en què se m'ocorria fer, no? I per suposat el tema de la música, pues el tenia ahí com molt candent, bueno, parlant de música, així tinc així. Es va celebrar fa poc aquesta gala de la creació, la primera gala de la creació de contingut en valencià, i no s'acabarà de fogar, ahí està. I bueno, me'n vaig endur de 4 nominacions, me'n vaig endur el de millor contingut musical de l'any, així que gràcies al xurat. I llavors tot això, pues que jo me repetís molt la música, ja sabeu, m'encanta anar a concerts, fer vídeos a concerts i tot, i vaig pensar una idea d'un programa diari en el qual amb un motiu, no, se m'ocorria, pues un motiu que fora un artista o grup, un concert, un festival, no, o un gènere, o el que siguera, no, arran al voltant d'eixa temàtica, doncs feia un programa, preparava un programa per a llançar, no, a la gent, i doncs el vaig llançar així a les ràdios locals i tal, però la veritat, no vaig mentir, les condicions no molaven, o sigui, vaig veure que en general moltes ràdios locals en estiu la idea és subsistir a lo mínim i au, i no pues, innovar nous programes i tal. Jo vaig fer tot un projecte, com es fa, no, l'audiovisual, pues, preparar un dossier, un document ahí, en tot el projecte, la imatge, els logotips, els colors, l'objectiu del programa, les seccions del programa, la idea de tot escrit, el planning de xarxes. Jo vaig fer com un molt bon document perquè no feia falta, per presentar un mitjà local no fa falta una cosa tan loca, però m'aveia jo un poc també per posar-me aquest repte professional, no? I ja vos dic, ningú em va convèncer i se me va plantejar el dubte de o treballar d'alguna cosa no relacionada amb el món de l'audiovisual o, bueno, pues ja que puc permetre, pues, i si agarre i me monte el podcast en ma casa ja que tinc algo de material i puc muntar el meu, no? Aleshores vaig començar la idea d'Obrim Portes, que com us dic va ser un programa que idealment estava pensat, en el seu inici estava pensat per a fer-ho en ràdio, tot i que vaig acabar fent-ho en format de podcast musical i d'igual forma podeu gaudir, no? Bé, Aitor, què fa falta per a fer un podcast, no? Aitor, què elements, què material? Perquè hi ha molta gent que quan comença a crear contingut o quan està pensant en fer-ho, compartir allò que li agrada o el que siga, una de les barreres, a banda de la vergonya, és la del material, no? I és que la veritat ningú hem començat en res de material. Ara sí, m'esteu veient amb una bona càmera que he pogut llogar. Esteu veient, escoltant-me, entenc que bé, perquè estic gravant en 2 micros a la vegada, però si un dels dos falla.
estem en una il·luminació tal, però bueno, sí, jo duc 8 anys creant contingut. És a dir, amb el temps, el que he anat guanyant ho he anat invertint, però he començat de la forma més precària possible, en un mòbil o iPod apoyat en la taula del menjador mentre enfocava la pantalla a l'Xbox 360, se m'escoltava la nostra veu de pito, tot este rotllo, no? Aleshores, doncs, primer de tot, hi ha un poc aquesta barrera de que tant de bo tots començaren un micròfon de 200 euros i tal, però jo és que ni el tinc, no? Però sí que és de veres que un micròfon a dia d'avui tampoc és molt car i inclús amb el micròfon del mòbil pots començar a fer un podcast, no? I l'altra cosa és la vergonya. He de dir-vos que ara mateix, a dia d'avui, els podcasts són el format que més gent s'està començant a animar a crear, i és que en Poblet, des de setembre, crec que ha afegit 8 o 10 podcasts nous de gent nova, no? Generalment conversacionals, no? De gent que se sent els amics a parlar del dia a dia, de certs temes o el que siga, però bueno, la gent s'està animant molt a fer-ho, no? Aleshores vaig decidir una vegada més apostar per mi mateixa, per la meva idea, i dedicar-li no com a YTV, que pues, bueno, vaig amb el temps que puc fer vídeos, no, sinó que vaig dir veure estiu, pues, va ser algo principal. Obrir portes vaig dedicar-li com algo principal i a veure què arriba, no? Era la primera vegada que em posava en el tema podcast i volia pues, posar-me un poc aquest repte, no? De veure com arribava o com podia desenvolupar aquesta idea que havia tingut i volia tirar pel meu compte, no? Així que començant els programes ho vaig fer amb un primer programa de concert, i és que hi havia un concert important al dia i el que vaig fer és fer entrevistes en el concert a les tantes de la nit amb el micròfon del mòbil als artistes, i el que vaig anar fent, jo plantejava un format de programa en el que anara posant cançons i anar explicant-les, no? O comentant-les de què disco era, de què artista, de què tal, de què qual, què parlava la cançó, no? Però este primer programa el vaig fer a peu de concert, no? Vaig fer diferents talls de veu amb artistes, no? I ja després vaig muntar el programa posant aquests talls de veu, explicant-los un poquet, posant una cançó seua, tal, i va quedar algo molt guai, no? De fet, crec que aquest primer programa és el programa que més escoltes, o dels que més, crec que entra en top 3 de programes que més escoltats d'Obrim Portes, no? Després també parlarem de quantes escoltes té un podcast i tot això. La qüestió és que el programa el vaig fer amb el meu micròfon, vale? Després vos ensenyaré, és un tòner que em van regalar els meus amics ja fa uns quants anys, que és un pack que costava 40 o 50 euros en Amazon. Què tipus de micròfons n'hi ha per a fer podcast? Anem a parlar un poc ahí. Per suposar, el més baratero i absolutament és que pots fer amb el micròfon del teu mòbil. Pensa que el micròfon del teu mòbil no és direccional, i ara vos explico molt ràpidament. N'hi ha diferents tipus de micròfons, i el del mòbil justament és uno que intenta pillar un tipus de micròfon que intenta pillar molt algo ample. I després estan els micròfons de condensador, el micròfon el que veu els artistes cantar, no? Que són micròfons direccionals, no? I d'ahí, pues, bueno, dins d'ells n'hi ha distints tipus, però per a que ho entengueu en mode fàcil, n'hi ha uns que pots connectar per USB directament, que són com els més simples i que tampoc pots tocar massa coses, no? Però que connectes directament per USB a l'ordinador i s'ha acabat. I després ja si vols donar més passes, com que vols connectar més micròfons o vols fer més locures, més toquetejar, ja estan els micròfons que has de connectar-los a una targeta de so per a passar-los a l'ordinador, perquè sí que és veritat que podries connectar el micròfon directament pel jack habitual a l'ordinador, però ja depenent de la targeta de so que tingui l'ordinador, que normalment són totes molt barates, s'escoltarà, pues bueno, correcte, a lo millor ja van. Però si compres una targeta de so, si algun amic te pot deixar o algo, això jo li dono un plus molt loco. Per tant, si vols fer-ho, si vas a començar ara i eres tu i au, o tu i un col·lega, pues a lo millor vos podeu agarrar un micròfon d'estos que se connecta per USB i ja està. Si voleu fer més locures, pues ja pensar-vos una targeta de so per a connectar més micròfons i poder toquetejar-los i tot bé, no? I realment ja està, un ordinador que em permetirà estar gravant i reproduint música al mateix temps, no? I estar gravant els dos sons a la vegada, jo per una banda gravava per separat, per una banda gravava en una aplicació el micròfon, la meva veu, i per altra gravava el so de l'ordinador, que era tant la intro al principi i tal, com les cançons que anava reproduint, no? Aleshores, d'aquesta forma, després, a l'hora d'editar, que és molt senzill, simplement clavava els dos d'este, els sincronitzava i podia delimitar el so, perquè imagina que gravés tot en una mateixa pista. Què passa? Que després, si no t'has enterat i el so l'estaves gravant molt alt, bona nit, perquè ja no pots editar-ho. I gravar-ho, si vas a gravar, si van haver diverses veus o van haver diversos sons distints, vos recomano que en la mesura que no possible us graveu per llocs distints, perquè així després podeu ajustar-ho i vos eviteu un problema gros que sol passar de vegades i te deixen el cul a l'aire quan ja has gravat el programa i has de tornar-lo a fer, no? Aleshores així va ser, me vaig fer una planificació, jo me feia una escaleta amb la qual sumava el temps de totes les cançons que volia posar, jo el programa m'alçava de matí i el pensava el propi dia, no pensava, vale, de què m'havies parlat avui, de quin artista, de quin tal. Jo tinc la sort de conèixer ben bé tots aquests artistes i per tant no em feia falta com rebuscar massa, però sí és de veres que si no controles molt el tema al que vas a parlar o tal, per suposat has de preparar-t'ho amb més temps, no? Per tant jo m'alçava,
i preparava el programa, preparava les cançons, feia en una escaleta la suma del temps per a saber quan volia fer un programa de 40-45 minuts, però a partir d'ahir jo era lliure, no?, de fer el que volguera, ja si estiguera en la ràdio estiguera més sotmès a un guió ahí tal qual en un temps, però bueno, és un podcast, ho faig a casa i puc fer el temps que vulga, no? Aleshores vaig anar fent programes, anava fent de dilluns a divendres diàriament, programes parlant d'una cosa, d'altra, i vaig plantejar per a compartir a les xarxes un poc una idea d'un logo que vaig poder fer. Mira, ho vaig fer en Canva, gratuït, no? I després el vaig descarregar i ja si en Photoshop, en un poc de coneixements o buscant un parell de tutorials, vaig ja refer jo el logo, però bé, no? Ben dibuixat, ben vectoritzat, que es diu, i bueno, tenint-ho molt guai, no? Aleshores, a partir d'ahí, anava fent, no? Anava pensant la idea d'anar fent els programes, les publicacions que soltava a Instagram i Twitter, tal, i sí que és la veritat que, conclusions d'aquest primer mes de juliol, que vaig començar este podcast, és que el format diari per a fer-ho jo sol, tot el que volia fer, era molt loco, és de veres, Era ambiciós, era molt loco, perquè realment no tenia temps per a dedicar-li amb intensitat a cada programa. Per exemple, les entrevistes no les vaig poder fer fins a agost, que era quan ja me vaig decidir a fer els programes amb més temps, 3 a la setmana, i així tenia més temps per a preparar-ho, per a poder quidar, per a poder gestionar, no? Entrevistes són programes més currats, i això, o sigui, que tenien que ser realistes a l'hora de planificar-se un tempo, no? Però què passa? Que al no fer-ho en ràdio i fer-ho jo en ma casa, en podcast, pues tenia la llibertat de canviar com volguera, no? Per suposo, tenia que tindre una mínima serietat, si és que vols, no? Pues intentar dur professionalment el programa, però bueno, tu eres lliure, tu eres la teva pròpia jefa, no? I tu pots decidir el que vols o no vols fer. És de veres que al fer un podcast des de ma casa, la dificultat, una de les grans dificultats, era alçar-me i haver de fer-lo, perquè és molt fàcil quedar-se allí, és molt fàcil estar, no m'entens, però bueno, jo vaig voler exigir-me això, no? I tot i que és un projecte fet des de ma casa i a veure com va, no? Intentava dur-ho, no? Gestionar-lo de la forma més seriosa possible per a jo plantejar-me aquest repte professional, no? I vaig acabar fent aquest programa. En agost, com he dit, ja vaig passar a fer 3 programes a la setmana per a poder gestionar-me millor aquests programes juntament amb altres projectes que estava fent, com el de la copeta que vaig fer l'estiu. Aleshores, i per anar tancant un poc el tema, una de les incògnites que potser se vos presenta és si algú tenia intenció de monetitzar un programa o com ho has fet jo, perquè dius, Héctor, tu volies treballar, però això no te monetitza, doncs efectivament no monetitzes, no? En aquestes coses no monetitzes, i l'únic que vaig plantejar és que com jo tinc una pàgina de l'Aixeta on sabeu que se podeu subscriure mensualment per una subscripció mensual en la qual jo vos vaig aportant sèries avantatges i vosaltres me doneu un xicotet suport econòmic per a poder fer possible tots aquests vídeos, doncs cada setmana feia un programa especial aposta únicament per a la gent que subscriguera en l'Aixeta i bueno, ahir es va subscriure alguna persona. Però en general, quan entres en el món de la creació de contingut, tu has de fer alguna cosa perquè realment t'aveïs, perquè te mola, perquè tens moltíssimes ganes de compartir-ho amb la gent i no perquè intentes guanyar diners, perquè si aquest és el teu objectiu al segon programa, creu-me que ja ho deixaràs. Tema oients, tema visites, com va anar allò? Doncs la veritat és que és un món diferent al tema de YouTube o al que estic acostumat de visites. Oients, de primeres, diria que entren prous menys que en un vídeo de YouTube o en un format, a lo millor, no ho sé, és que a lo millor és perquè era un programa o era massa pesat. A més de veres que fer un programa diari, amb el que he après amb això, és que la penya, per suposat, no li dona temps a escoltar tots. Sí que n'hi ha hagut gent que se'ls ha escoltat tots i m'ho ha dit i m'ha empenyat de cada programa i tal, i genial, xapó, moltíssimes gràcies per això. Però bueno, depèn del format que aneu a fer, doncs penseu amb quina regularitat podeu fer-ho i no us va suposar un gran sacrifici i per suposat en quina regularitat la gent podrà anar seguint-lo, no? Si és que preteneu o teniu molt en compte als oients, no? A la gent que ho va escoltar. Altra idea, per cert, si és que feu un podcast, és poder parlar-ho amb alguna ràdio local o amb algun tal, si és que no busqueu un benefici econòmic i dir si vos poden punxar en la ràdio o si els interessa punxar-vos en la ràdio o per suposat si voleu gravar en la ràdio. Cal fer menció a Ràdio Godella en el qual s'allotgen, crec que la meitat dels podcasts que es fan en valencià, així a bote pronte, Sinestèsia, Gode Rap, De Parquineo, Gent Random i més se n'estan escapant. N'hi ha diversos que també es fan en el Daya Ràdio. Al final també, si teniu intencions de fer algo mitjanament professional o tan professional com per a anar a la ràdio i plantejar-ho de gravar-ho allí, escolta, és una bona idea plantar-se en la ràdio local i soltar-li la idea, a veure què els sembla, i després si volen aprofitar per a la seva programació, doncs superguai, és una altra idea. Jo vos dic, jo pel meu compte ja havia tingut una primera experiència en ràdio i això, doncs ja que tenia material i bueno, doncs no sé, vaig decidir llançar-ho pel meu compte, així va ser. I com de content estàs, Aitor, com va sigut el resultat o no? Al final,
Pues bé, crec que ha sigut un suport bonico, no ha sigut un suport superloco, potser com el que tinc a YouTube o altres xarxes, però també perquè duc un munt de temps, més continguts i tal, però era un repte que em volia plantejar per veure com era el resultat, com me sentia jo fent este programa. La gent li va anar agradant, és de veres que a mesura que ha anat acabant el programa és quan més gent ha anat escoltant-lo i parlant-me, i una experiència superguai que m'he endut del podcast, és que m'ha oferit una possibilitat laboral superguapa, que és la 20a trobada del voluntariat lingüístic de les universitats de la xarxa Vives, i és que em van cridar per fer un podcast en directe allí. Fa poc vaig escriure un article al diari La Veu on parlava de la presencialitat, no? O la professionalització del podcast lligada a la presencialitat i als directes, no? Quan te criden d'algun lloc per a fer allò que fas en ta casa o en l'estudi, no? Real, en la gent, perquè vinga el públic i t'escolte, no? I bueno, jo va ser superguai perquè amb el meu format de podcast, que és, ja vos dic, un podcast musical, el que vaig acabar muntant és una festa de 80 persones, bueno, més organitzadores, érem quasi 100 persones, ballant, recomanant música, altaveus a tope. La veritat que per format m'ho vaig gaudir moltíssim, perquè vaig, ja vos dic, acabar muntant una festa, i és el major regal que podia haver rebut, la veritat, de tota aquesta experiència en estiu, que va ser també costosa, tot s'ha de dir, és a dir, això d'existir tots els dies, fer el programa i tal, n'hi havia dies que costava, per suposat, però bueno, jo m'ho vaig plantejar de voler fer així, i així va ser. Aleshores, a totes vosaltres, si vos esteu pensant fer un podcast, si algun dia ho heu pensat, jo, per suposat, vos anime, tant a podcast com al format que vos avellisca. Compartir i fer contingut i compartir-ho és, ja vos dic, bueno, sempre ho dic, que totes les xerrades que faig ho dic, és de lo més bonic que he fet mai i de la millor decisió que he pres en ma vida i no canviaria res de lo que he fet fins al punt d'avui. I és molt guai, vull dir que és una sensació molt guai el fet de poder fer allò que t'avellís, compartir-ho i trobar gent que li mole, no? A la llarga o a la curta, no? Hi haurà gent que enseguida troba el seu públic i altres que tardaran prou més. Però és molt gratificant trobar gent que li mola el que fas i per suposat sentir-te recolzada i bueno, per suposat juntar-se en tot el panorama, no? Arropar-se d'eixa comunitat de creadors que a poc també anem creant, si és que ho feu en valencià, tenim una comunitat ben bonica i preciosa, i que no vos tinga por ni la vergonya, perquè a més no esteu ni davant de la càmera, si voleu no graveu, feu-ho al micròfon parlant, que això és un format com... El format de la ràdio és un format molt guai, a mi m'ha agradat moltíssim aquest format íntim de tu, el micròfon, la teua veu, no? Escoltar-te en els cascos repetidament. Jo em vaig instal·lar una aplicacioneta a l'ordinador per a poder escoltar-me, monitoritzar l'àudio, no? Escoltar-me a la vegada que parle, tant per a controlar volums com per a aquesta satisfacció personal que fa escoltar-se, no? Que el material no ha de ser un impediment, que tot el món ha començat en lo pitjor possible perquè no teníem absolutament res. Has de ser tu, has de gaudir-ho, ha de molar-te lo que fas, i si no, pues a repensar-ho i una altra idea, no? Jo el que vaig fer, tenia un canal i vaig acabar canviant-lo perquè el format aquell ja no m'agradava tant, però volia seguir fent vídeos, compartint i tal, i no sé què. Així anava a ser. Així que este és el meu podcast, este va ser la meva idea, l'obro import, estic supercontent, ja vos dic, sobretot per aquest resultat final que va tindre el podcast en directe. Vos anime a escoltar el podcast, vos anime a crear vosaltres el vostre propi contingut, i espero que us hagi servit un poc d'experiència la meva, el que vos he dit. Ja vos dic que hi havia gent que m'ho havia demanat, i pues així està, prou tard, però així està. Qualsevol dubte que tingueu i que penseu que us puc ajudar, digueu-me'l. Compartiu este vídeo si voleu que els vostres amics també se creguin un podcast o voleu donar-me suport. Moltíssimes gràcies per veure'm i ens veiem al pròxim vídeo. Vinga, adeu, adiós. Se m'havia oblidat, xicotet incís, per a muntar el podcast a les plataformes has de buscar-ho. Jo vaig trobar un lloc que es diu Anchor, que és genuí de Spotify, i ahí pots muntar superfàcil els programes, però n'hi ha moltes distintes opcions i per suposar gratuïtes, no us poseu a pagar per pujar el vostre propi podcast. Busqueu ahí tutorials de com buscar-ho, però jo vaig fer amb Anchor. Ahí està. Quan cridem al vent que som irreductibles, som betis pobres de grans coratges, tota la força